Molt bé, en aquest videotutorial us explicaré com modificar el format dels diferents estils de títol i subtítol. És a dir, abans hem marcat aquest tema, per exemple, amb l'estil títol i ara el voldria modificar. Doncs simplement el que heu de fer, imagineu que selecciono un títol, me'n vaig a format, per aquí mateix, llavors aquí trio el color, imagineu que jo vull posar de color blau, però que ho vull més petit. Per tant, si ara me'n vaig a l'estil, una altra vegada, si fixeu ara el títol ja surt aquí en color blau i em surt un botó, perquè com he fet modificacions em surt el botó d'actualitzar. Per tant, si li dono a actualitzar, automàticament em canviaria tots els títols que hi hagués al document. Llavors no m'he de preocupar si un títol el tinc més gran o més petit, d'un color, d'un altre, és la mateixa tonalitat o no, perquè només que modifiqui un i li doni a actualitzar, doncs automàticament es modificarien tots els títols. Faré el mateix amb els subtítols, modifico, selecciono un subtítol, canvio les seves propietats, doncs avui més petit, li canvio el color perquè ho veieu millor, poso aquesta tonalitat, i si pujo aquí dalt, doncs li dono a actualitzar i automàticament em canviaria els subtítols que tinc al document.